Al municipi de Vilaseca, de moment, sembla que les campanyes de sensibilització i conscienciació han donat bons resultats. Aquesta temporada turística s'ha reforçat la vigilància amb 8 agents policials que patrullen pel poble i a la vora de la costa per vigilar que tothom usi correctament la mascareta i respecti les distàncies de seguretat. Fins a finals de juliol s'ha fet pedagogia al carrer i als establiments recordant les normes per prevenir els contagis. Ara, aquest mes, ja han començat les sancions. De moment, només s'han aixecat 12 denúncies entre veïns i veïnes i treballadors d'establiments de restauració que no respectaven les normes d'ús obligatori de la mascareta. I aquesta campanya, doncs, ara la seguirem fent ja activament, perquè considerem, doncs, que ja ha passat el temps d'educació i a partir d'aquí, doncs, ara ja ve el temps de fer complir la normativa i castigar el no compliment de la normativa. A la vora de la platja de la Pineda, els agents han fet diversos processos de mediacions per distàncies de seguretat, però de moment no hi ha hagut cap sanció. Des de l'Ajuntament veuen en general responsabilitat entre la ciutadania, però fan una crida a seguir mantenint la bona conducta. Jo et diria que en general la població de Vilaseca s'està comportant bastant bé. En general, sí que és veritat que hi ha certs casos que no s'està fent i són allí, doncs, on hem d'incidir i procedir, doncs, a sancionament. Pel que fa a l'anomenat botellón, fins ara no han detectat quasi cap cas d'aglomeracions de gent bevent alcohol a les vies públiques. Tot i això, fan els mateixos nivells de control que tots els anys i es troben amb altres tipus d'incivisme.